Vergonya. Quina altra paraula podríem utilitzar per a definir el que han fet els estats europeus pactant amb Erdogan, amb un polític, si podem dir així, amb un president que està massacrant la seva pròpia població, la població kurda, en Turquia. Vergonya de sentir que Europa s'atrinxera, se converteix en una barrera per a que aquelles persones que estan fugint de la guerra, que només volen que sobreviure, no puguen entrar. Vergonya que confiem el destí d'aquestes persones a un país que no és en absolut segur ni en absolut un referent de protecció dels drets humans. Un acord que ha sigut durament criticat així en el Parlament Europeu, en Estrasburg. Tinguérem ahir una sessió de debat sobre el tema i pràcticament totes les forces estaven absolutament en contra. Denunciaven que és un acord il·legal, que no complix els estàndards mínims de Nacions Unides, que no complix la legislació sobre el dret d'asil i que és molt probable que legalment no pugui dur endavant. En canvi, els estats estan encabotats en mantindre-ho i continuen endavant. Cap a on va Europa? Quina Europa estan construint els estats? Una Europa que es disgrega, una Europa que és insolidària, que busca solucions particulars i que no vol fer-se càrrec d'una situació global molt complexa, de la qual també és responsable i que amb solidaritat entre tots seria molt més fàcilment solucionable. El Parlament Europeu ha sigut molt clar, la veu de la ciutadania, la vostra veu, companyes i companys de Compromís, sí, en el Parlament, però també me pregunteu de vegades, i vos faran cas a partir d'ara? Doncs he de ser sincer, la veritat és que els estats continuen endavant, el Consell Europeu continua endavant i no ha fet gaire cas del que així s'ha debatut. És trist, les institucions europees podrien funcionar, tenim les estructures, però aquesta voluntat dels estats de no crear més Europa està resultant absolutament mortal. La situació en aquests moments del projecte europeu és molt delicada, no sabem exactament això, cap on anirà. Aquestes mostres d'insolidaritat són la punteta final per a derribar aquest model d'Europa basada en el benestar, en els drets humans, en el respecte, que era el que nosaltres volíem muntar. Anem a continuar treballant, però òbviament hem d'anar més enllà. Cal que la ciutadania es mobilitzi, que exigisca als seus governats que complisquen les resolucions internacionals i que abandonen aquesta política absolutament insolidària i sobretot aquestes aliances terribles amb països que no respecten els drets humans. La situació és molt complexa, m'agradaria ser més positiu, però avui no puc i no vull enganyar-vos. Anem a continuar treballant així en Estrasburg, en el vostre Parlament, però hem d'animar el muscle tots perquè la situació realment se'ns pot anar de les mans. Aquesta no és Europa que volem en absolut.